Com ja sabeu, hem preparat un nou espectacle que es diu L'Hora del Pati i que podeu seguir a les seves xarxes @l'Hora del Pati. Doncs bé, us explico una anècdota que ja ens ha passat. Bueno, és que sempre que creem coses noves ens passen coses. Ja sabeu que a Miami, mira, Miami és la samarreta de Miami de l'any passat, amb Alan, en lloc de transportar l'escenografia la vam fer construir allà. Ja sabeu com va acabar com el Rosari de l'Aurora? Vale, doncs pitjor. Novament, un nou espectacle, l'escenografia d'enguany no s'ha construït aquí, sinó que s'ha fet a la Xina popular. Sí senyor, que no podíem anar més lluny, que dius, a veure, a Austràlia no hi ha constructors d'escenografia? No, bé, es fa a la Xina perquè l'escenografia són inflables, que no sé si ho puc dir o no, si a les xarxes de l'Hora del Pati ja ha sortit o no, però jo te lo dejo ahí. Són inflables, no us diré què surt, ja vindreu a descobrir-ho. I, evidentment, nosaltres ja amb l'experiència que tenim, ja veuràs que arribaran a l'últim dia, arribaran d'un tamany que no volíem i arribaran d'un color que no volíem. I, efectivament, senyors, 3 de 3! No, el color ens ha agradat, vale? Però, escolta, a l'última hora, allà, pum, perfecte, bueno, almenys 2 hores abans de començar, ja està bé. Muntem els inflables i eren inflables per una llar d'infants. Què et sembla? Clar, amb la por de que ens enviessin un... Anava a dir el que sortia, però no t'ho diré. Mastodòntic, tu me deixes l'escenari d'uns 2 metres per tal, converses tal, el xino que no sé quantos... Total, que 2 metres són 2 metres aquí i a Pequín, no? Pues no. En fi, que us esperem el dia 16 d'agost a 7:45 del vespre a la plaça de l'Ajuntament d'Ullastrell per veure aquesta estrena i que ara sí, tindrem definitivament, espero, perquè, bueno, ho hem demanat, escolta, això ens ho heu de canviar. Per la preestrena ho vam fer quan vam poder i per l'estrena segur que tindrem tot el material perfecte i en el perfecte estat. Així que us esperem i ens veiem pels escenaris.